Bona tarda, d'aquí un minut arribem a 4:45 de la tarda, quan falta un mes i un dia per les eleccions del 21 de desembre. Els partits polítics ja han tancat files i comencen a dibuixar programes electorals de cara a l'endemà. Per parlar sobre això hem convidat totes les forces en representació parlamentària. Donem la benvinguda a Assumpta Escarp del PSC. Bona tarda, benvinguda. Sònia Sierra de Ciutadans, bona tarda. Bona tarda. Concepció Baray del Partit Popular, benvinguda. Bona tarda. Esther Capella d'Esquerra, benvinguda. Mireia Boia de la CUP. Bona tarda. Bona tarda. I Jèssica Albiach d'En Comú Podem. Hem de dir que esperava Maria Sansarric per un problema de coordinació, no ha pogut venir. No, era un problema que no ha pogut venir. Efectivament, i no arribava, eh? No és una qüestió de que no hagi volgut venir o que no l'hàgim convidat al PDeCAT, però no és així. Veieu que esteu en minoria avui, Pol i Badó, eh? Avui, molta minoria. Ho hem aconseguit, senyores. Perdona, ens agradaria estar en minoria més sovint, eh? Sempre. Eh que sí? Sempre. Molt bé. Jo us demano, com que sou moltes, demano brevetat i concreció, perquè tenim un temps limitat per fer aquest debat, i és molt concreta la pregunta que els hi faig, és a dir, què pensen fer si governen, si el seu partit governa? És a dir, quina seria la primera mesura que posarien en marxa, just després del 21 de desembre? Sònia, de Ciutadans, què farà Ciutadans si governa a partir del 21 de desembre? Bé, Inés Arrimadas s'ha compromès, ella personalment, que el primer que faria seria bastir ponts entre els catalans, perquè és evident que a Catalunya ara mateix hi ha una fractura social molt greu i el primer que hem de fer és reconciliar-nos entre els catalans i després bastir ponts amb la resta d'Espanya. Nosaltres volem que Catalunya torni a ser el que ha estat sempre, una comunitat capdavantera a tot Espanya, ser motor d'Espanya, i alhora també volem fer un pla perquè retornin les empreses. Han marxat més de 2.500 empreses, la meitat d'elles ha marxat també la seu fiscal, i nosaltres el que volem és que tornin aquestes empreses, que tornin moltes més, i que les úniques fàbriques que marxin siguin les de les mentides de tot aquest procés. Nosaltres el que ens comprometem a partir del 21 de desembre és acabar per fi amb aquest procés esgotador i esgotat que ha estat segurament de les pitjors coses que li ha passat a Catalunya, si més no des que es va restaurar la democràcia. Sònia, una pregunta. Sí. Amb la immersió lingüística, si la senyora Arrimadas fos presidenta de la Generalitat, què en farien? Nosaltres el que proposem, tant a Catalunya com a tot Espanya, perquè nosaltres hem demostrat que es pot dir el mateix a Catalunya i a la resta d'Espanya i créixer a Catalunya i a la resta d'Espanya. Nosaltres el que demanem és un model bilingüe en el cas de les comunitats autònomes que només tenen una llengua i trilingüe en el cas de comunitats autònomes com per exemple Catalunya, que tenim tres llengües. De fet, si mirem les escoles privades més cares de Barcelona, absolutament totes són trilingües. Doncs bé, això que actualment a Catalunya només ho poden tenir les persones que s'ho poden pagar, perquè són molt cares aquestes escoles, nosaltres volem que sigui això per tots els nens i nenes catalans que puguin tenir com a llengües vehiculars l'anglès, l'espanyol i el català. Aquest és el model que va defensar el senyor Bauzá a Mallorca, que era el del trilingüisme, i va tenir una resposta per part de la comunitat educativa molt contundent, de paralització de les classes durant dos mesos. Sí, perquè ho va fer molt malament. I l'altra pregunta seria com ho pagarà tot això. Sí, a veure, nosaltres, dues coses. En primer lloc, a Balears es va fer molt malament. Tu no pots imposar als professors d'avui per demà fer classes en anglès. Has de fer tot un desplegament, has de fer tota una formació per aquest professorat, i nosaltres, per cert, això jo mateix ho vaig presentar al Parlament i la resta de partits polítics no ens van voler votar a favor, crec que ens van votar a favor els socialistes, el PP, no me'n recordo si Catalunya Sí que es Pot, però en tot cas no va sortir endavant. Nosaltres vam proposar tenir auxiliars de converses nadius. Això ho he proposat jo mateix al Parlament i no han volgut la resta de partits. Això s'està fent a alguns municipis d'aquí de Catalunya perquè els seus ajuntaments ho paguen i també es fa a les escoles privades. Llavors, que una cosa es faci i es faci malament no vol dir que si nosaltres la féssim així de malament. Nosaltres la faríem bé i pel que fa, ara no li puc donar xifres concretes, però nosaltres tot el que presentem ho presentem sempre en memòria econòmica i els números donen. De fet, insisteixo, per exemple, el tema dels auxiliars i a municipis que s'està fent. Llavors, nosaltres creiem que no ens podem permetre tenir uns alumnes que han de competir amb la resta d'Europa que no dominin l'anglès, i actualment
ni a Catalunya ni a la resta d'Espanya els alumnes surten dominant l'anglès, majoritàriament, no es pot permetre perdre més oportunitats. I deia que a Balears va tenir molta gent en contra. Aquí, les dues darreres enquestes que s'han fet sobre aquest tema, que les ha fet GESOP, si més no l'última és de GESOP, la primera no en recordo, el que diu és que el model preferit de la immensa majoria dels catalans, crec que és al voltant del 70%, és aquest model espanyol, català i anglès com a llengües vehiculars. És normal, insisteixo, és el model que tenen les escoles d'èlit. Si les persones que poden pagar opten per aquest model, és per algun motiu. Concepció, seguim aquesta primera ronda, ho demanava amb brevetat, perquè després ja començarem el debat. Sí. Que jo soc doctora en filologia, em preguntes per llengües i t'agrada parlar, Sònia, una mica també. No, que ens agradaria que poguéssim valorar també que Barcelona hagi caigut la seva candidatura per acollir l'Agència Europea de Medicament. Una molt ràpida a dir-te això. Farem una última ronda, va? Jo la veritat és que estic molt contenta d'haver vingut aquest programa i de sentir a les companyes, perquè això que nosaltres sempre diem als ciutadans avui s'ha demostrat que és veritat. Nosaltres sempre diem que els separatistes, si tornessin a governar, tornarien a fer exactament el mateix que han fet, i avui s'ha demostrat, vull dir, els seus plans són claríssims. Aquest procés que només ens ha portat crisi, que només ens ha portat divisió social, i que ells continuen entestats a continuar per aquest camí que jo no crec que la immensa majoria dels catalans vulguin més procés, perquè jo penso que estem ja tips, que pensar en 4 anys més de procés resulta, només de pensar-ho, insuportable. Després, a la Jèssica, jo els diria als comuns, als de Podem, que pensessin menys en els seus dirigents i més en els seus votants. Ja sabem que, per exemple, la senyora Colau, si no saps on trobar-la, vas a una manifestació separatista i allà tenim la senyora Colau o la tenim votant. Sí, sí, els seus dirigents ja sabem que són separatistes, però la majoria dels seus votants no ho són. Llavors, jo els demanaria que escoltessin més els seus votants. I jo crec que els seus votants, tant de Catalunya com de la resta d'Espanya, no podien entendre de cap de les maneres que fessin president a un president separatista per continuar amb el procés. Jo crec que ho tindrien molt difícil per poder explicar. I després, a l'assumpte, a nosaltres, crec que no hi ha cap ciutadà que dubti que si la llista constitucionalista més votada no fos la nostra, nosaltres els donaríem suport. Per exemple, a Andalusia, nosaltres li vam donar suport a la senyora Susana Díaz. Llavors, nosaltres el que demanem és una cosa tan simple com el que s'ha fet a altres comunitats autònomes, que és donar suport a la llista més votada. I dic el mateix, jo no crec que els seus votants de l'Hospitalet, de Terrassa, de Rubí, poguessin entendre que fessin president a un separatista, o que no permetessin que la senyora, que la senyora Arrimada arribés a ser presidenta, que per cert, a mi personalment m'agradaria molt tenir una dona presidenta, perquè aquesta comunitat autònoma, Catalunya, encara no ha tingut mai una dona presidenta. Jo penso que seria una molt bona notícia. Llavors, crec que no seria molt difícil d'entendre que s'ha de donar suport a un govern constitucionalista, per fi a un govern no nacionalista a Catalunya, que també seria una molt bona notícia, i acabar ja d'una vegada amb aquest procés. No ha pogut ser... Sí, sí, és que de veritat, ja sé que heu parlat poc i que us agradaria més. Si ens donen 5 minuts més, Montse, ens doneu 5 minuts més o fem aquesta última ronda? Home, hem de fer una ronda per valorar... 5 minuts més per valorar que Barcelona ha caigut a la primera ronda de votació per decidir la nova seu de l'Agència Europea del Medicament. Sònia. Bé, cal recordar que l'Agència del Medicament marxa de Londres per al Brexit. Llavors, no s'ha de ser molt llest, perquè si la Catalunya s'està amenaçant amb un Brexit a la catalana, l'agència no tindria moltes ganes de venir, tot i que fins al moment, sens dubte, estava molt ben situada. El procés només ens ha portat crisi, el nacionalisme és crisi. Nosaltres estem en la mateixa línia que la majoria dels dirigents europeus. Ho deia l'altre dia el senyor Juncker, ho ha dit també totes les autoritats europees, ho ha dit també Macron. El nacionalisme és el problema més greu que té actualment a Europa, i evidentment, si estan donant un cop a la democràcia, si estan... Senyora Esther, jo de veritat li demanaria... Vostè ha parlat molta estona i ningú no l'interromp. Jo m'agradaria una miqueta de respecte. Sí, sí, sí. No perdem el temps en discussions, perquè si no ens estem menjant un temps que és boníssim. Digues, digues. Doncs això, que evidentment una agència que està marxant d'una situació de Brexit, si aquí s'està amenaçant a fer el mateix, amb tota la inestabilitat política, amb tota la inseguretat jurídica que ha creat el procés,
amb la caiguda del turisme, del comerç, la pujada de l'atur, evidentment no era un lloc tan atractiu com ho era fins al moment que els separatistes van decidir que se saltaven les lleis que donaven un cop a la democràcia. Llavors, per no seguir perdent ni una oportunitat més, el 21 de desembre esperem que s'omplin les urnes i que puguem tenir per fi un govern que governi per tothom i que pensi en tots els catalans i que no estigui obsessionat amb separar-nos de la resta d'Espanya i d'Europa. Fem una pausa, tornem de seguida a la tertúlia de Tarda Oberta. Fins ara. Fins ara.